una nova exposició a la sala municipal del carrer dels Arbres d'Esparreguera. Del divendres dia 21 al dissabte dia 29 de juny del 2019 s'ha gaudit d'una exposició organitzada per l'Associació Esparreguerina Dona Activa. Una nodrida col·lecció de manualitats, patchwork, pintures, fruit del treball que fan dins dels nombrosos tallers que ofereix aquesta associació.